és allò que tu m'has explicat a vegades amb tanta passió i que a mi m'entusiasma, no? Des de l'estat més modern, més democràtic i el més eficient del món. I això es fa d'aquesta manera. Quan volem ser el més democràtic, la puresa democràtica comença per aquí. I estic segur que tu ho comparteixes i a més, doncs, home, hem ofert de participar a les primàries a tothom, a tots els ciutadans de Catalunya, a tots els moviments, a tots els partits polítics amb representació parlamentària, els que no tenen representació parlamentària, els militants dels partits polítics, i s'està produint. I crec que això ens legitimarà molt. Tant de bo vinguin massa a votar els adherits a Solidaritat Catalana per la Independència, la coalició, perquè els candidats puguem sortir reforçats. Això seria molt bo. I us animo, si em permeteu, a que ho feu. Estaria bé. La veritat és que, per acabar ja, el que sí que estic molt en la línia dels meus companys totalment és amb allò que si volem ho podem aconseguir. Però jo a més li afegiria, quan estava parlant li afegiria una cosa més, i és que jo us demanaria a tots vosaltres que ho proveu, perquè us agradarà. Proveu el votar a independència, proveu el votar a Solidaritat Catalana per la Independència, perquè a més us agradarà i a més si sortireu guanyant. Visca Catalunya Lliure!